Bon dia família, què tal, com esteu? Soc en Jaume, ja em coneixeu d'aquí de l'immobiliària Espígol i avui us vinc a ensenyar un pis que tenim aquí a Salt, a la zona de Santa Caterina, a la zona nova, és a dir, una zona que està prou bé i que tenim en lloguer. Així que, sisplau, si em voleu acompanyar, endavant. Com veieu, comencem per aquesta petita sala menjador amb cuina incorporada. La cuina té tots els electrodomèstics i està completament equipada. Com veieu, no té gaires anys aquest pis, està molt i molt bé i, a més, hi ha materials de molt bona qualitat. Aquesta seria la taula que tenim per menjar, ben a prop de la cuina, perquè així ho tinguem tot molt més a mà. I veiem aquí el que seria el menjador, amb un gran sofà per poder gaudir dels nostres moments més tranquils en família. Com veiem, tenim també un aire condicionat que està molt bé, no només el tenim aquí, sinó que també el tenim a una de les dues habitacions i consta aquest pis de calefacció. Així que, sisplau, anem a la zona de les habitacions. Començarem per la primera. Aquesta seria l'habitació individual. Actualment la tenim com a despatx. Es pot treure aquesta taula i posar un llit perfectament, així que és perfecte. Aquesta seria l'habitació que compta d'aire condicionat. En aquest cas tenim un armari que es pot aprofitar molt bé. Ara passarem cap aquí i anirem a l'habitació que seria la principal. Com veiem, és una habitació que està molt bé i en aquest cas tenim armaris encastats on podem aprofitar molt millor l'espai. I ara, si em voleu acompanyar, anirem directes cap al lavabo. Un lavabo que compta d'un rentador al final, amb rentadora, i una pica aquí, també ideal també per guardar tots els estris de neteja, etc. Vull dir, seria un quarto més. I tenim la zona més íntima, per dir-ho d'alguna manera, tancada amb porta corredissa, com veureu. I ara, si em voleu acompanyar, seguirem un altre cop cap a la zona del menjador perquè us ensenyaré la joia de la corona d'aquest pis. Donat el confinament que hem patit tots volem tenir una bona sortida, una bona zona on poder gaudir de l'aire natural i aquesta és la que tenim aquí. Com veureu, és una gran terrassa que tenim la sort que podem veure tant sigui la zona del Montseny, cap al final de tot, i si m'acompanyeu cap aquí recorrerem el que sigui la terrassa on tenim les dues finestres que donen a les habitacions. És un pis molt lluminós, s'ha de dir, i allà al final també tindríem les vistes a Sant Grau. Aquest pis, a més, compta de pàrquing, així que si esteu interessats, sisplau, no dubteu en fer-nos un truc o bé entrar a la nostra web, espígol.com, per més informació. Moltíssimes gràcies!